I avui ens toca parlar amb la Laura Herrero, que és responsable de comunicació de l'Associació de Solidaritat i Ajuda Veïnal, la SAP, que, com ella em deia, té el local al carrer Lumière. No sé per què he pensat en Monturiol, no en tinc ni idea. Bueno, no, tampoc estan tan lejos, eh? Això també és veritat. Laura, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Molt bé. Molt bé. Això no era tan... O sigui, no sé per què m'he equivocat. Era més difícil, diguem, doncs, no fer-ho bé amb el nom original de Charles Aznavour. També. Déu-n'hi-do, eh? També. Mare meva, sí, sí. També li deien al Frank Sinatra francès, eh? Ah, sí? Sí, sí, sí. Aquí s'ha d'aprendre coses. Estem per això també. No, i tant, i tant, i tant. Rubí al dia. Com dèiem, avui ens toca parlar doncs, de les activitats i de les necessitats que tenen des de l'Associació de Solidaritat i Ajuda Veïnal d'aquí de Rubí, la SAP, i per això doncs, et toca. Ja només et queda una altra vegada, fins que acabi temporada. Ah, sí? Ja només al juny? Clar, i ja s'acaba la història fins al setembre. Això no s'acaba. No, és un impàs. És un impàs de la programació. Escolta, si s'acabés a SAP seria una bona notícia. Home, sí, és la notícia que crec que totes les entitats voldríem donar un dia. Seria que ja no som necessaris, però malauradament això està a llum de succeir, tal com estan les coses. Sí. I ja em comentaves la vegada anterior que ara mateix hi ha més necessitat de donacions econòmiques que no pas d'altra mena, no? A l'entitat sí, a l'entitat sí. L'entitat som un equip de 4 persones, anem sempre amb mínims, però sí que és cert que clar, el local, serveis, etc., doncs també necessitem, malauradament, hi ha uns termes en els que funcionem com una empresa. Llavors, sí que és cert que necessitem el recolzament d'entitats, d'empreses, de ciutadans, d'organismes oficials per poder tirar endavant, sí, és veritat. El tema d'alimentació, estem tenint recaptes. Aquest any està funcionant molt bé i a més han estat idees de les pròpies empreses. Ja tenim Eurofragans, ara acabem de rebre un recapte, un paler sencer d'aliments de l'INDE. Són empreses de Rubí que una de les formes que tenen de col·laborar, perquè a més els seus equips així els hi demanen, és poder fer recaptes solidaris entre els propis equips. Llavors, durant una setmana, cada persona, com quan al Nadal vas al súper i fas el recapte i compres arròs, llegums, doncs això ho estan fent en aquests moments en empreses grans, sobretot. I després hem tingut petites donacions de petits locals, de petits comerços, com el gimnàs Courbes, com Fundació Solidària, Energia Solidària també. A poc a poc, però necessitem més. De totes maneres, malgrat aquesta necessitat, diguem, de donacions econòmiques, benvingut també sigui els productes que la ciutadania pugui portar. Sí, clar, evidentment. I ara el tema del rober se'ns estava fent petit, perquè sí que és veritat que teníem molta roba, llavors ara treballem el tema del rober d'una altra forma i és al final de la temporada posem tota la roba que ens ha sobrat de temporada, l'exposem durant un dia i avisem a tots els nostres beneficiaris perquè vagin aquell dia i agafin tota la roba que els hi cal. I així deixem espai per ara començar amb la roba d'estiu, que necessitem ara roba d'estiu. Llavors el que s'hi faria seria dir als oients que si volen portar roba, que ara només ens portin roba d'estiu, perquè la d'hivern no la podrem agafar simplement per qüestió d'espai. Si tenen roba d'hivern, que la guardin i que quan comenci la temporada d'hivern llavors la podran portar. L'horari és dimarts i dijous, de 10:30 a 12:30. A 2:30. A 2:30, de 10:30 a 2:30. I al carrer Lumière, roba d'estiu. Sí, roba i calçat d'estiu, tant de la llar, sempre també, com personal i sobretot de nens. De nens sobretot sempre. De nens sobretot, sí. Els nens són els pitjor damnificats de tota aquesta situació. Malauradament no tindria que ser així, però així és. Una prioritat també que teniu des de ASAP. Sempre.
Sí, sí, sí. El que passa és que sempre treballem amb l'infant dins de la família, òbviament, però sí la prioritat per nosaltres és atendre les necessitats bàsiques dels nens, a tots els nivells, roba, calçat, formació, estudis, etc. Sí. Recordem, roba d'estiu, calçat d'estiu també, i també per la llar. També per la llar, tipus llençols o tovalloles, tovalloles, sí, tovallons, qualsevol cosa, perquè recordem, i a vegades ens fem pesats d'insistir-hi, hi ha molta gent, moltes famílies arriben absolutament sense res, llavors han de muntar una llar i necessiten aliments, evidentment, però també altres coses. Recordem el Rober, que està al carrer Lumière número 18 i que podeu anar a fer aquesta donació de material de la llar i també de roba d'estiu el dimarts i dijous entre 2:15 del matí i 2:45 de la tarda. Exacte. Anem a parlar d'una altra cosa també important i és el tema de la feina. Sí, és el prioritari. És el prioritari perquè, evidentment, el trobar feina és el que fa que aquestes persones comencin a sortir de la situació de vulnerabilitat en la que es troben. Llavors, nosaltres, ja fa 8 anys, amb l'acord que vam signar amb Incorpora, som entitat col·laboradora d'Incorpora, que és el programa que per la recerca de feina amb persones en situació vulnerable o de difícil accés a la feina va crear ja fa uns anys a Fundació La Caixa. Nosaltres aquí a Rubí som l'entitat col·laboradora, portem ja 8 anys, llavors el que demanem és, per un cantó, que la gent que estigui, el que oferim per un cantó és la gent que està en procés de selecció de feina i li costa trobar feina, que contacti amb nosaltres a través del email cv.incorpora@gmail.com cv.incorpora@gmail.com, que ens envia el seu currículum, perquè nosaltres, dins el nostre compromís amb el programa, tenim contacte amb gairebé el 95% del teixit industrial de Rubí i estem en contacte directe amb les empreses que quan els hi cal un perfil determinat contacten amb nosaltres perquè nosaltres els hi enviem els nostres candidats. Exacte. I per altra banda també demano a les empreses que contactin amb aquest mateix currículum, amb aquest mateix email, correu, per si volen participar com a entitat col·laboradora i volen en els seus processos de selecció tenir en compte també els nostres candidats. És una crida que fem més a més. Una crida doble. Perquè és important inserir a aquestes persones en el món laboral. I per això els formem, els ensenyem l'idioma, molta gent ve sense saber ni català ni castellà, els hi formem, els hi fem classes de català, de castellà, d'iniciació a les noves tecnologies, perquè puguin tenir un mínim coneixement de l'ús de les eines informàtiques, i els posem, evidentment, els hi fem una entrevista per seleccionar el perfil, és a dir, hi ha una tasca darrere important per part de l'entitat cap a cada un dels candidats i els hi donem l'oportunitat aquesta de que puguin inserir-se en el món laboral. Després, evidentment, quan nosaltres els enviem els currículums a les empreses acaben de definir qui és el que li interessa i qui no. Però sí que ens donin aquesta oportunitat, les empreses locals, que ens donin aquesta oportunitat de poder presentar-los als nostres beneficiaris, als pares o mares de famílies beneficiàries, perquè ho necessiten. Dèiem, aquesta és una crida doble a través d'aquest correu electrònic CB, punt incorpora, no, tu has dit CV, o sigui que has dit bien. No, clar, he posat CV perquè cv.incorpora@gmail.com o també el telèfon de SAP, que és el 93 170 84 21, si voleu. Doncs d'una banda sou una empresa que penseu, ostres, doncs mira, no ho he sentit mai, avui estic sentint Ràdio Rubí i m'estan dient que puc, diguem, agafar persones que ho necessiten per treballar a la meva empresa.
doncs puc dir, mira, jo necessito aquest perfil o m'apunteu per si de cas en algun moment també hi ha algú que es pugui beneficiar, i també per a aquestes persones, evidentment, que estan buscant feina per sortir d'aquesta situació temporal, esperem, de vulnerabilitat, com dèiem, no? Però clar, aquesta selecció que deies tu la feu des de SAP, d'aquests candidats, no? Nosaltres el que fem és quan una persona o una família ve a SAP com a nouvinguda a demanar ajut, durant l'entrevista que se'ls fa per veure quines són les seves necessitats, si compleixen els requisits, etc. Una de les coses que se'ls fa, una de les preguntes que se'ls fa és en quina situació laboral es troben i l'oferta de que ens enviïn el currículum, i nosaltres aquest currículum veiem les ofertes que hi han posades o bé les empreses ens truquen directament. Fins aquí. Després nosaltres el que fem és enviem els currículums a les empreses i quan ells veuen els currículums decideixen si els truquen, si no els truquen, llavors ja és un procés de selecció normal. No, però vull dir, clar, que vosaltres per enviar aquests currículums també hi ha d'haver algú allà... No, primer hem fet els nostres tècnics, els nostres tècnics socials ja fan una primera entrevista per veure també en quina posició i en quin sector van més dirigits que no pas un altre. O sigui, nosaltres quan donem els candidats són candidats que són del perfil exacte que ells necessiten, que bàsicament és manteniment, serveis de neteja, serveis generals, dependents, mecànics, o sigui, tasques professionals de nivell administratius. Aquest és el perfil majoritari que nosaltres tenim entre els nostres candidats. Perfecte. Canviem de qüestió, parlem d'una activitat passada, però que té a veure també amb una empresa de Rubí. Sí. I que segur que va anar molt bé. Que a més, va anar genial. Jo així anècdota, jo vaig anar fa un temps a fer una visita allà amb el meu excompany d'aquí de ràdio, el Xesco Caballero, otro saludo, Xesco, que està a Portugal ara, i vam anar a aquesta empresa i la veritat és que ens ho vam passar molt bé, i una visita normal, no vam fer cap taller ni res, i molt amables. Sí, la empresa es Hobby. Sí, que estoy dejando aquí el momento dramático para que lo digas tú. La empresa es Hobby. Hobby és una empresa que col·labora des de fa molts anys amb nosaltres, ens donen material pels nostres tallers, per les nostres aules de reforç, quan arriba el curs ens donen motxilles, és a dir, és una empresa que està molt empatitzada amb nosaltres, que col·laborem des de fa molts anys, i amb la data de Sant Jordi, quan s'apropava Sant Jordi, ens van trucar i ens van dir que volien fer una activitat a les seves instal·lacions, que incloïa una visita també a les seves instal·lacions, i vam decidir que nosaltres tenim un taller ocupacional, que és el taller de bijuteria, i vam pensar que els productes que té Hobby encaixaven perfectament per fer coses de bijuteria, i les 12 participants en aquest taller van venir a buscar-les i se les van emportar a Hobby, van fer la visita a l'empresa, van fer un joier, van tenir l'oportunitat de vendre, que això els hi va emocionar, perquè elles van fent coses, inclús moltes vegades elles paguen el material per fer les coses, i llavors va ser una bona oportunitat per fer com un mercadillo. Se'n van emportar tot el que havien fet i ho van vendre quasi tot als treballadors de Hobby. Sí, amb un preu simbòlic, 3 euros, però la veritat és que va ser una experiència molt bona per elles, van venir molt empoderades perquè havien pogut vendre les seves coses que fan, i perquè al final va ser un matí diferent en el que van visitar la fàbrica, les instal·lacions, van esmorzar. Va ser una experiència que esperem tornar a repetir aviat, perquè va ser una experiència entranyable per elles. La veritat és que encara avui, gairebé un mes després, encara la comenten i diuen, ostres, te'n recordes? Veus? Es van fer una foto tots plegats amb els treballadors de Hobby. Sí.
Aquestes iniciatives, la veritat és que a vegades ens basem en que necessitem diners, necessitem aliments, necessitem roba, necessitem tantes coses que a vegades ens oblidem que hi ha petites coses que es poden fer, que podem fer i que deixen un record imborrable en la gent que va. Sí, sí. I a més una empresa que es dedica a fomentar també la creativitat. Clar, no. Ho vam poder encaixar tot molt bé. Sí, la veritat és que sí. I aquest divendres, ja m'avanço... Sí, bueno, era el punto que quedava. Sí. M'imagino, aquest divendres el que fem és, nosaltres tenim un acord de col·laboració amb Nutricionistes Sense Fronteres, que a vegades, en moltes ocasions, són els que ens donen els tàpers que s'emporten els nens de l'aula de reforç escolar per sopar. Doncs amb Nutrició Sense Fronteres hem previst una sèrie de tallers i de jornades informatives, i la primera d'elles serà aquest divendres en el nostre local. Per qüestió d'espai són places limitades, a 20 persones. Ostres, però està ple ja? Ens queden 2-3 places, o sigui, jo animo a la gent que es vulgui apuntar, perquè a més no és una jornada única i exclusivament com fem moltes per les nostres famílies, sinó que l'hem obert una miqueta per qüestió d'espai, una miqueta, i ens queden, doncs això, 3-4 places. Llavors, és una primera xerrada en la que es parlarà preguntes bàsiques sobre alimentació saludable. En l'associació es va plantejar, però molta gent, moltes de les nostres famílies no poden accedir a una alimentació saludable. Llavors, Montserrat Banquer, que és la persona que vindrà a fer l'entrevista, la xerrada de nutricionistes, em va dir, és que moltes vegades una alimentació saludable no té per què ser molt més cara. Nosaltres explicarem. Dic, vale. Sí, perquè un pensa això, no? Un pensa alimentació saludable, clar. Doncs ells ens explicaran com es pot arribar a una alimentació saludable sense tenir una diferència gran a la cistella de la compra. I, a més, parlaran del significat de les etiquetes i com... Vols dir aquestes de la A, B... No, les etiquetes de caducitat, de consumir preferentment, tot això ens ho explicaran. I, al final, amb tot això, el que es tracta és d'evitar al màxim possible el malbaratament alimentari. Llavors, tot això es farà aquest divendres amb el suport de la Generalitat i amb la col·laboració de Nutricionistes Sense Fronteres a partir de les 10:30 al carrer Lumière. Per anar la gent s'ha d'inscriure, en aquests moments ja per telèfon, i ja et dic que ens queden 4-5 places màxim. Doncs recordem el telèfon. Recordem el telèfon, per favor. Perquè ja que ho acabem de dir, el 93 170 84 21, 93 170 84 21, si us voleu afegir aquesta xerrada, que serà a 11:15 del matí. 11:15 i aproximadament amb una duració de 2 hores. Ensenyaran força cosa, eh? Sí, a més venen amb uns pòsters que expliquen de forma molt més gràfica. Sí, la veritat és que està molt interessant aquesta xerrada. Doncs aquesta xerrada informativa sobre alimentació i malbaratament alimentari, econòmic, serà aquest divendres, com dèiem, a partir de 11:15, i encara queden poques places, però alguna n'hi ha. 93 170 84 21. Una cosa només per acabar, i és una així en plan... Saps que jo sempre te pregunto por temas culturales. Com tenim el concert? Aquest any anem malament. Anem malament perquè no hem aconseguit encaixar. O sigui, es farà un de jazz amb l'Associació de Jazz de Rubí, apropant-nos a les dates nadalenques. Aquest concert està confirmat i només falta encaixar on es fa, perquè a mi no m'agradaria que fos la sala, perquè la sala és un espai molt gran per un concert de jazz. Estem pensant en alguna cosa més intimista. Aquest es farà. El que no hem pogut encaixar, malgrat l'esforç del grup de gospel, de l'Ajuntament i de nostre, no hem sigut capaços d'encaixar aquest any el concert de gospel que tant d'èxit va tenir l'any passat amb el grup Gospel Beat. No l'hem pogut fer, a més el vam fer cap a aquestes dates. Al maig, sí. Mira, ho tinc aquí, 13 de maig va ser. Sí, doncs no hem pogut encaixar-ho i el posposem. I el que estem intentant és veure, perquè tenim la sala reservada 2 dies al setembre,
Llavors el que estem encaixant és amb un grup d'un altre tipus de música, però encara, com els famosos, no et puc dir res perquè no està res tancat. Queda bé això. Ha quedado muy... Espero màquina, la propera vegada. Muy màquina, sí. Espero la propera vegada ja poder-te confirmar. Molt bé. De totes maneres, ja diguem, ens fem la idea que al desembre, en algun lloc una mica més... Al desembre ja, la gent podrà, els rubinencs i rubinenques podrem escoltar un concert xulo de jazz a càrrec de músics de l'Associació de Jazz de Rubí. Amb aquests ja està, pobres, els fem una miqueta Enrique, així. un saludo. Exacte, amb l'Enrique. Doncs sí, això està ja confirmat. L'Enrique li dono les gràcies des d'aquí per la paciència que està tenint, perquè li hem canviat la data 3 o 4 vegades, però ara ja sí, es farà al desembre. I abans, al setembre, doncs farem alguna cosa. Però aquestes dues dates reservades sí que les sabeu, no? Bueno, vull dir, no sabeu què fareu? Les dates que ens dona la sala en aquests moments és 14 i 15 de setembre. O sigui, un dels 2 dies... Un dels 2 dies hem de fer alguna cosa. Si és necessari, anem a cantar tu i jo. Bueno, yo no quería decir tanto, pero sí. Bueno, cantar, yo te miro. Algo fem. Yo si quieres te hago así... Algú farem. Cosa farem. Algú farem, sí, perquè va funcionar molt bé, a la gent li va encantar el concert de gospel i la llàstima és que aquest any no... Per quadrar agenda, perquè hi ha molta gent. Per quadrar agendes ha sigut molt complicat, està sent molt complicat i al final no ho farem, doncs ens estimem més preparar-lo amb més temps per l'any que ve, per al 2025. Doncs, Laura, moltíssimes gràcies per tota aquesta informació. Ja sabeu que a SAF, aquesta entitat local de solidaritat i ajuda veïnal, està al carrer Lumière, número 18, i que podeu anar allà a fer donacions, i en aquest cas una de les últimes propostes és aquest taller que se celebra divendres a 2:15 del matí, i pel qual queden molt poques places, un parell o 3 o com a molt 4, sí. I que en aquest cas doncs, teniu el telèfon 93 170 84 21 si us voleu afegir amb aquesta proposta, que us donarà molta informació per, entre d'altres coses, doncs, no llançar menjar i saber que menjar saludable no ha de ser car. Exacte, això bàsicament és això. Ens veiem el mes vinent. Ens hi veiem. Venga, y pensamos algo para septiembre, a ver si, no sé. Vinga. Si falla algo, Robert y yo le hacemos un show allí. Exacte. Ja està. Vinga, moltes gràcies per tot. Que vagi bé. Adéu, bona tarda. Bon dia encara.